Molt bon dia per la matina. Dia número 3 del Camino de Santiago. He sortit aproximadament a les 8 del matí. Volia sortir una miqueta abans, però entre que me poso la cremeta del turmell, m'he posat unes tirites en uns ditets del peu, por si acaso, perquè ahí notava cosetes i digo, bueno, antes de que se me haga nada, m'he posat unes tirites de protecció, la crema solar que me poso a la cara, etcètera, etcètera, pues he esmorzat bé, perquè estic intentant esmorzar molt bé pels matins, així no me paro tant durant el trajecte. Esa senyal marcava per acá, ¿verdad? Perquè jo soc medio lerda. Vale, claro, és que estic aquí fent el vídeo. T'imagina que la fletxeta és cap a l'altra banda i me voy, que no seria estrany en mi. Bueno, pues a veure què mos espera avui. En teoria hi havia opcions de precipitació. Reconec que me faria certa gràcia, perquè porto xubasquero i demés, però jo crec que tenim la regla, un turmell torçat, i tenim problemes per a gestionar el tema de la universitat que me va passar abans d'ahir, que me té el cap com un bombo. Jo crec que ja són suficients coses com per a viure l'aventura, La lluvia, aunque me gusta, pues igual mejor en otro momento. Bueno, a veure què mos trobem avui. Tercer dia, a passear. A ver, Camino de Santiago. Fa 10 minuts que acabo de sortir, ¿En serio? ¿En serio comencem així? Muy fuerte lo tuyo, caminito? Te lo digo. Vinga, diràs que m'ha sentit i hi havia una ruta cap a l'esquerra, que és de baixada. Tampoc me van bé les baixades, però bueno, almenys no em canso tant. Oli! Estic molt contenta perquè la noia que va dormir amb mi la primera nit, que us vaig comentar que em caien coses del llit de dalt, doncs va perdre els seus cascos que estaven al meu llit i els vaig trobar jo. I ara me l'acabo de trobar i li he tornat. I, bueno, són xorradetes, però me fa molt contenta. Feu bones accions. Porteu-vos ben la gent i el karma t'us ho agrairà en esguinços de turmell. No, és conya. Feu bones accions, que no costa res i no sé, encara que sigui per satisfacció pròpia, doncs ja és suficient. Perdona? Ei, què passa? Ara fa un moment hi havia una baixada bastant pronunciada i una velleta adorable que ja m'ha vist la cama i m'ha preguntat com estic i tal. S'ha esperat a baix de la baixada mirant-me per assegurar-se de que baixés bé i ja està. M'ha fet molta il·lusió perquè per aquí te trobes gent de tots els tipus. Hi ha gent molt borde, les coses com siguen, però també hi ha gent molt agradable. I no res, cositas del camino. Acabo de pujar tot això
És un tros bastant gran, és preciós, però és tan preciós com perillós. He passat molta por, però bueno, està, està superat ja. Oli, què tal? Porto algo més de mig camí d'avui. Són ja les 12. M'agradaria anar molt més ràpid del que vaig, però me resulta impossible. Encara no he descansat, perquè sento que si descanso serà pitjor. Ja començo a notar mal de peus bastant important, bastant interessant. I sento que si paro després me costarà molt més seguir. Així que continuo, a poquet, però continuo. Però bueno, tots volia fer, aprofitant ara que estic una miqueta sola, tots vull fer una miqueta les vistes. La veritat és que dona molt de goig. No sé si es veu allà al final, que hi ha també vaquetes i hi ha molts animalets. Està molt xulo, la veritat. Está lloviendo, mamá. Que me mullo, que me mullo. Ei, què tal, com esteu? Etapa 3, superada. Me fa mal tot el cos, tot el cos. M'ha sortit una llaga entre els dits, que jo no sabia que entre els dits dels peus te podien sortir llagues, però clarament sí. Estoy embadurnada en ibufen. Quasi no em queda crema i la vaig comprar fa 2 dies pel tema del turmell. El turmell ha respost molt bé, com sempre, vull dir, guai. I bueno, demà toca una travessia de 21 quilòmetres. Avui posava que n'eren 19, però al final n'he fet més de 19. Crec que n'han sigut uns 20-21, així que per si de cas me preparo per a que no en siguin 21, sinó 22-23. Crec que a partir d'ara és quan patiré de debò, perquè ja et dic, me fa molt mal el cos, però bueno, espero i desitjo que el descans d'avui sigui suficientment productiu com per a que m'ajude a aconseguir-ho demà també. Així que no res, pues espero que t'us hagi agradat el vídeo d'avui i mos veiem demà. Gràcies, adeu.